Societat per mi és una entitat que des del minut 1 amb què va ser creada amb una visió molt d'empresa, no? Sense deixar de banda el que seria l'atenció a les persones. Va començar a ser gestionada des d'un punt empresarial, es va preocupar d'alguna manera de diferenciar què havia de fer cadascú, és a dir, els pares, quina funció havien de desenvolupar dintre de l'entitat i quina havien de fer els professionals. I a partir d'aquí va començar a configurar tota la xarxa de serveis que actualment té, no? I amb una visió molt creativa, molt innovadora, vam ser els primers que vam tenir enclavaments, vam ser els primers que ens vam acreditar a MISOS, vam tenir tot el tema de FQM quan ningú feia. Per tant, hem sigut una entitat molt impulsora amb la creació i amb la innovació, no? També és cert que hem anat veient quina tipologia de serveis eren necessaris per a les persones que teníem i hem anat generant els que hem considerat que eren necessaris i que calia implantar, no? Jo crec que és una entitat que s'ha preocupat per atendre, sempre innovant i sempre cercant una millora i un creixement que ens ha permès des dels 5 usuaris que teníem a l'inici a tenir-ne ara 1.000 i amb la diferent vessant de serveis que oferim. Jo crec que això la llença cap a un futur de creixement i, a més, amb molta capacitat de copsar tots aquells canvis que està tenint la societat, és a dir, els nostres usuaris d'un inici no són els que hi ha ara. Per tant, hem anat adaptant sempre l'entitat a les necessitats que es anaven copsant i, a més, potser incrementant altres col·lectius que en aquests moments no tenem. De fet, havíem atès a col·lectius d'exclusió i tal. Jo crec que ens anirem adaptant i jo crec que és una entitat que té futur i, a més, un futur molt adaptat a aquelles necessitats que vagin sorgint. Jo crec que som una entitat agosarada, potser agosarada.